Bona tarda. Aquesta tarda tenim l'última sessió de la Universitat Popular d'Estiu 2023. Tenim el gran plaer de tindre com a quarta ocasió, perquè ja havíem vingut a debats en clave, a l'Associació Europea Union Society, i avui ens parlaran de els mecanismes fiscals de la Unió Europea i com es realitza la distribució en les diferents partides i en els diferents estats. No? Avui venim a parlar de cabalons, que són importants perquè els impostos es tenen que pagar i com a ciutadans el que hem de fer és fiscalitzar on i com es gasta. No gasta, on s'inverteixen, perquè inversió és construir un hospital, fer una carretera, fer un port, i despesa és mandar tancs a una guerra inútil que no val per res. Això ho hem de tindre clar, també, és la meva opinió, i com a tal, ho ara ja ens explicarà per què la Unió Europea gasta els calés com el gasta o inverteix els calés com ho inverteix. Vale? Doncs, tenia aquí a Pol i tot teu. Vale. Merci. Molt bé, moltes gràcies, senyor d'entrada, moltes gràcies per l'oportunitat, un cop més, i també des de la banda de EU Society, per convidar-nos, per haver pogut fer aquestes aparicions en el marc d'aquesta col·laboració, i és un plaer estar amb la Universitat Popular de Sant Agustí i des de EU Society per parlar d'aquesta qüestió que és molt interessant i encara que de vegades quan es parla de fiscalitat sembla que no sigui interessant i la gent s'avorreix perquè el propi nom de fiscalitat no sembla apassionant, totes les implicacions que té al darrere veritablement sí que ho són. I bé, d'entrada m'agradaria presentar-me una mica si coneixeu el meu background, la meva història i els meus àmbits d'interès, i llavors després, durant tota la sessió, podem estar una horeta o tot així, m'aneu tallant, intercanviant visions, opinions, arran dels temes que comenti, i ja està, i al final podem obrir una mica més encara el debat. Jo em dic Pol Villaverde, estudio l'últim curs de Filosofia Política i Economia, per adult més vinent, i darrerament m'he centrat en algunes assignatures d'Economia i vaig fer les meves pràctiques a la Conselleria d'Economia de la Generalitat de Catalunya, concretament dins de la Secretaria d'Hisenda. Llavors jo estava molt en contacte amb la Marta Espasa, que és la secretària d'Hisenda, que per si no esteu familiaritzats amb l'estructura del govern, hi ha el govern en si, el president i els consellers, i immediatament per sota de la consellera d'Economia ja hi ha les secretaries generals i allà es troba la secretaria d'Hisenda, que regula totes les qüestions que tenen a veure amb els impostos i amb la captació d'impostos del govern de Catalunya, que té una sèrie de competències, algunes sí, d'altres no, però vaja. I llavors m'ha semblat interessant introduir aquesta perspectiva perquè quan parlem de fiscalitat a la Unió Europea cadascú ho fa des d'allà on és, des de les experiències que té, i en el nostre cas ens ho podem mirar des de Catalunya, ens ho podem mirar des de Barcelona, des de Sant Joan Despí, i veure també quines són les vostres opinions i quines són les opinions majoritàries de la ciutadania en aquesta qüestió. Llavors m'ha semblat interessant que d'entrada intentem entendre quins impostos es paguen. Després parlem de per què paguem impostos, la qüestió una miqueta més filosòfica del rol social que pot concebir que tenen els impostos, i llavors entrem a fer una mica de valoració crítica sobre la progressivitat o no del sistema, o què és això de la progressivitat, i finalment dediquem el curs de la discussió o de l'intercanvi a parlar de l'harmonització fiscal europea, i per què jo trobo, i aquí em posiciono i expressaré la meva opinió, a favor d'aprofundir a l'harmonització fiscal europea de manera molt significativa. Així que res, m'aneu tallant. I de fet, d'entrada, us volia preguntar una mica a quins impostos es paguen. O sigui, si féssim una mica de brainstorming així de manera espontània, quina llista ens sortiria? Jo faria una distinció molt clara entre impostos directes i indirectes, que per mi és el més significatiu, perquè els directes són allò que grava bàsicament la capacitat d'una persona de poder contribuir al bé comú, i en canvi els indirectes són la teva, el que pagues per consumir, bàsicament, o per consumir o taxes. Però clar, estem en una societat on la deriva és cap a impostos indirectes que són igualitaris en quant a percentatge respecte a tota la societat, i en canvi
els impostos directes són els que sempre surten les campanyes electorals dient que baixaran. Mm-hmm. Molt interessant aquesta aportació de la distinció. Quin nom d'algun impost, ja sigui directe o indirecte, us pot venir? L'IRPF, l'IVA... Sí, bueno, la contribució de les viviendes, bueno, i tot el que ello conlleva, assegurar, carteleres... Exacte. Sí. Aquí hi ha l'element de complexitat afegit, estan en un estat més o menys descentralitzat, no? Que tenim les diferents capes de govern i sembla que totes tenen, bé, no exactament totes, però tenen capacitat de recaptar impostos. Llavors tenim els impostos estatals, però també els autonòmics i els locals. I llavors no només hi ha els municipis recaptant impostos i cànons sobre els residus, per exemple, sinó que també hi ha diputacions que de manera agregada gestionen la fiscalitat de municipis molt petits que no tindrien aquesta capacitat. No? Però, doncs sí, exacte, i és molt, molt acurada i molt encertada i molt important la distinció bàsica entre els impostos directes i els indirectes. I en aquest sentit, però, no només podem fer aquesta distinció, sinó que hi ha altres distincions a fer o altres classificacions. No sé si algú se li acudeix a alguna categorització alternativa o que inclogui aquestes dues des d'una altra perspectiva. Però si no, jo he portat aquest gràfic i després un altre per xerrar-ne, si voleu, que m'ha semblat interessant. És de l'any d'Espanya, de fa uns anys. I aquest és d'entrada l'evolució dels ingressos a través dels impostos de diferents estats de la Unió Europea. Que tenim, no sé si ho veieu, però tenim d'una banda Espanya, que al final del franquisme, pel que fa a percentatge del PIB, tenia uns ingressos provinents dels impostos i un múscul públic, diguem que mínims, a nivell d'ingressos, i que això, durant la transició i l'adaptació a la incorporació d'Espanya a la Unió Europea, també es veu aquesta qüestió de la homogeneïtació amb altres territoris i com als anys 25 i 90 ja s'estableixen paràmetres similars a la franja d'Europa, que és l'OCDE. L'OCDE inclou països sobretot europeus, però també altres estats, diguem que econòmicament similars i generalment occidentals. Llavors, el que sí que suposo que identifiquem és una tendència a l'alça en general. Mirem els 15 estats de la Unió Europea inicials, que són més rics i que, contraintuitivament o no, ja hi parlem de política, tenen un total d'ingressos impositius respecte al PIB més alt. Però hem de fer una puntualització, que si és veritat que això és cert, la gran mayoría d'increment d'impostos que hi ha hagut ha sigut bàsicament els impostos indirectes, bàsicament els impostos que graven el consum, perquè la renda, tots sabem que anem, la progressivitat cada vegada s'ha anat reduint i anem des de 50 i pico, que es gravava les rendes fa 25 o 30 anys, ara estan en el 40 i pico. I la tendència és a que cada vegada sigui més baixa, sobretot les rendes més altes. Per tant, aquest increment és bàsicament un impost indirectes i que grava el consum, que ens iguala a tots, perquè igual paga un 21 ric que un pobre. En aquesta gràfica hi ha la incidència de l'aparició de l'IVA. Sí. No me'n recordo exactament quin any va ser, però crec que per l'any 90 i és on, bueno, per allà... Per l'entrada de l'Unió Europea. Sí, va ser per allà, bueno, per l'entrada del 80 i 20, però... El 80 si vam entrar, doncs pues, calcula que a partir d'aquell moment, quan el IVA té el seu efecte. La gràfica és molt clara, no? A mi hi ha un tret que també em sembla curiós, que és la comparativa habitual amb els Estats Units, que sovint és un nom, que ja el temps emmirallem en tants sentits, perquè culturalment tenim una certa hegemonia cinematogràfica i rebem molts inputs de coses que venen dels Estats Units, però també en general tenim una certa visió crítica, o podem tenir una visió crítica respecte al tema en concret dels impostos als Estats Units, perquè si bé és cert que són molt baixos, i diuen que fomenten molt l'emprenedoria, després de la pràctica a nivell de serveis públics, el que ofereixen a la seva població és absolutament deficient i que pràcticament tot aquest impost va anar a gasto militar, a aguantar tot l'aparell militar que tenen desplaçat per tot el món. Llavors, el que és el gasto social és zero. Bueno, zero. Com li podem dir?
assistencial. Exacte, això és molt interessant també, la perspectiva assistencial en contraposició amb una perspectiva que no només sigui de donar de redistribució, sinó que sigui molt més ambiciosa en termes de redistribució, i això està molt vinculat amb les narratives socials dominants, no? Llavors, a Europa crec que tenim una consciència social molt més elevada fruit dels moviments obrers de principis dels 20, que després tinguessin la guerra, vam arribar al consens socialdemòcrata dels 50-60, en què en general fins i tot els democristians més de dretes i els socialdemòcrates més d'esquerres van adoptar un posicionament en què, per contraposició amb la Unió Soviètica, es trobaven amb la necessitat de dir és que hem de crear una mica l'estat del benestar perquè, si no, tindrem unes desigualtats molt accentuades i aquesta línia hegemònica jo la veig molt favorable i ja, evidentment entrem en el terreny de l'opinió, però sobretot perquè ens contraposen al model dels Estats Units en què això no existeix pràcticament. I aquí fa una contradicció. Els Estats Units són els inventors de l'estat del benestar, els inventors de la redistribució de la riquesa. Ho van inventar tot. I si no, agafa't un reportatge que va fer Michael Moore, que va per tota Europa, comparant el model americà amb models de tota Europa. I t'adonaràs compte que els americans ho van inventar tot i s'ho van carregar tot. Per què? Perquè la deriva neoliberal americana... Els Estats Units, després de la Segona Guerra Mundial, van començar amb una lluita contra el comunisme. I aquesta lluita contra el comunisme va ser carregar-se qualsevol cosa que fos redistribució de la riquesa perquè era comunista. I el poble americà ho va comprar. I avui en dia paguen pocs impostos i els impostos que paguen són per gasto militar. Matisaria la qüestió de la despesa militar perquè tot i que és una despesa gran i molt més manera de qualsevol altre estat com qualsevol dels països ni a d'altres, però en qualsevol cas també el tema de l'origen del concepte d'estat del benestar podríem discutir que els Estats Units són els primers tenim el model alemany i tenim models que ja als finals del segle XIX o bé, del segle XIX plantejaven models d'estat del benestar o models de cobertura de la població treballadora no des d'una perspectiva precisament progressista necessàriament, sinó des d'una perspectiva de dir hem de garantir que la força de treball tingui la capacitat de mantenir-se en el temps i per tant creem assegurances de salut o creem esquemes públics que salvaguardin que quan un treballador està malalt no l'acabem de perdre del tot, perquè això al final és força de treball que en termes de productivitat és útil. Però tu, sí. Sí, jo volia presentar una cosa que potser jo ara no té a compte, no? Però això de l'IVA i l'IRPF, si a mi m'he pagat per la meva jubilació 817 euros sí. I m'he treuen l'IRPF, després vaig a comprar i tinc que pagar l'IVA. Correcte. Això... Doncs, que m'ho treguin tot d'una vegada i me'n deixin tranquil·la. Aquest és un debat molt... És que això és el que no he entès mai. I sembla poc intuitiu, no? I també es barreja amb la cosa que està dit. He de fer una declaració de la renda... Bueno, i si m'equivoco... Hi ha moltes coses de la declaració de la renda. I si m'equivoco, em sancionen, tant per tant, si ja tenen ells els números, que m'agafin el que m'hagin d'agafar. I ja no he de fer la declaració. Però crec que és un punt interessant. Sí que és veritat que aquí entraria molt el concepte de doble imposició, que es considera com acadèmicament, internacionalment, una mala pràctica, que és per la mateixa motiu, per la mateixa acció, cobrar dues vegades impostos. I els mateixos diners, els cobres impostos, amb dues excuses que realment són la mateixa. Però en aquest cas sí que són activitats diferents, perquè l'Estat, al final, a l'hora de planificar, no té la capacitat de determinar en què gastaràs els diners i de si compraràs al supermercat unes galetes que han de pagar IVA. I llavors, una cosa és que l'IRPF, a partir d'una renda que tens, i el tribut o el motiu de l'existència d'aquest tribut és quan entren rendes en una persona, cobrar aquí, i llavors una altra cosa diferent és quan es fa la despesa. Però quan hi ha el mateix lloc, com ha estat. Correcte. Doncs... I surt del mateix lloc. I surt del mateix lloc, o sigui que són dos dies diferents, però van a parlar del mateix lloc. Però com... Et torno una pregunta, com ho podríem dissenyar llavors, un sistema unificat? No ho sé, però jo... Això de que te cobre dos vegades...
impuesto, pues no. De todas maneras, yo creo que este discurso, desde mi punto de vista, creo que es erróneo, porque esto es precisamente hacer el juego a las tendencias políticas de derechas, que es cuestionar el pago de impuestos. No, no, para mí lo importante no era cuestionar el pago de impuestos, para mí lo importante es que se haga una redistribución de la riqueza y que esos impuestos se gasten justamente. Y que se sepa hasta el último euro en qué se gasta y que tenga un retorno para la sociedad. Para mí es más importante eso que no el hecho de pagar. Pagar impuestos, desde mi punto de vista, es una bendición, porque quiere decir que tienes poder para poder pagar. Pero, sí, están los colegios, hay un montón de cosas que se han de pagar. Carmen, pero este discurso es el discurso de la derecha. Es cuestionar que si pagas impuestos o no pagas impuestos, si no pagas impuestos. Sí, el problema es en qué se gasta. Yo estoy de acuerdo en pagar los impuestos, pero que no me los cobren por dos vías, que me los cobren por sí, una vía es por la renta y otra vía es por el consumo. La opción. Bueno, sí, la renta sería otra vez. Tú puedes decir, los impuestos al consumo, ¿cuándo aparecen? ¿Han existido en toda la historia de económica reciente o hay un momento puntual en el que un iluminado dice vamos a grabar el consumo con unos impuestos? Pero vamos a ver, es que si los impuestos al consumo, los impuestos al consumo son perversos porque sí. Los que había que era el impuesto de lujo, que era un 40% y pico, cuando apareció el IVA desapareció el impuesto de lujo, que es decir, que a los ricos que les grababan más por el consumo se lo quitaron para poder igualarnos a todos a 21 o 27. Los estados se tienen que financiar de alguna manera. Los reyes pues, iban allí con sus recaudadores, ponían la mesa en el pueblo y lo recogían así, ¿no? Y ahora pues, eran sistemas más modernos. Y aparecen los productos del consumo. Si nos centramos en estados que se financien únicamente con la renta de sus ciudadanos, ¿vale? Entonces ahí hay que, los gastos son los mismos, hay que hacer una redistribución, como dice José Luis, el que tiene más ha de pagar más para mantener el sistema que lo tiene a todos. El señor más rico de este país necesita una carretera con la que con su pedazo de coche que se compre. Y eso lo pagamos entre todos. Pero el señor lo ha de pagar más porque tiene más capacidad. Crec que és un bon moment per entrar i per retornar cap aquí. Em sap greu perquè no tinc la resposta, és a dir, els precursors del sistema fiscal els podríem trobar a l'antiga Roma i, bueno, i segurament més enllà hi ha moltes civilitzacions, però no tinc la resposta pel que fa als estats liberals contemporanis en les darreres dècades, quan s'han introduït? No, podem començar des de la Revolució Francesa, quan no hi ha res a Roma. Les democràcies burgueses no són idiotes, no són tontes. I ells què han hecho? Han ido sustituyendo el pago por tu capacidad de pago por el pago por el hecho de consumir. ¿Y eso a quién favorece? A los ricos. Porque van a pagar lo mismo que los pobres. Doncs anem a veure si fins a quin punt això és cert i amb aquestes tipologies d'impostos que esmentàveu, la classificació, perquè aquí porto dos gràfics més, us llegeixo perquè igual està una mica ràpid, però bàsicament fa una segona tipologia de classificació dels impostos. I llavors crea aquestes sis categories, el marró, que és per igual, per tant, el delimitar, és el resto d'altres impostos existents, i aquí els tenim. D'una banda hi ha els directes sobre les persones, després els que van sobre béns i serveis, de consum, després sobre la propietat, després les cotitzacions socials, i en verd, els directes sobre les empreses. En l'esquema de colors és el mateix en un cas i altre, i què estan mostrant? D'una banda estan mostrant l'OCDE, la mitjana de l'OCDE, a per cent. Tot això es mostra en percentatge del PIB. És a dir, estem mirant la recaptació dels diferents estats, ja sigui d'Espanya, que és el que són gràfic, o de l'OCDE, la mitjana, quines són les fonts d'aquests ingressos. I llavors veiem que aquí, en el cas de l'OCDE, hi ha hagut força estabilitat des del 65 fins al 2015, que és el que abasca, bueno, de fet, va fins al 2017, les dades. Força estabilitat, s'ha potser reduït una mica la franja verda dels impostos directes sobre les empreses, però realment no gaire. I les majoritàries són en proporcions similars, tot i que la principal és els impostos sobre béns i serveis, també tenim les cotitzacions socials i després els impostos directes sobre les persones. I quan ho traslladem en el cas d'Espanya, és curiós perquè la franja groga, que és la més gran en el cas de l'OCDE, no és la més gran en el cas
cas de Franja, sinó que la principal Franja són les cotitzacions socials. I el model d'estat del benestar espanyol es basa molt en aquesta qüestió de les cotitzacions. Que és el que estan reclamant els empresaris, baixar les cotitzacions socials, perquè saben que són els únics impostos que paguen. Com que són els únics impostos que paguen, o els majoritaris, per això estan insistint tant en baixar les cotitzacions socials, que aquí tontos tampoc són. D'acord. I després hi ha els impostos directes sobre les persones, més per tots, i la Franja Verda, els impostos directes sobre les empreses, i molt més petit encara, els impostos sobre la propietat. Clar, tot això són termes relatius, per tant, comentes, també s'ha de fer una mica en pinces perquè la mida de l'economia espanyola o la mida de la recaptació espanyola no és la mateixa que la mitjana de l'OCDE. Una observació. Sí. Campanya electoral. Volen baixar els impostos sobre la renda. El azul baixa. Els empresaris volen baixar les cotitzacions socials perquè estan cansats de pagar el 30% de cotitzacions socials. El de color vermell baixa. Els impostos indirectes, que són iguals per tothom, es mantindrà. Això què significa? Menys recaptació, menys estat del benestar, menys educació i menys sanitat. Això és la deriva. A menys que la gent desperti i comenci a dir, oiga, un poquito de por favor. I si no ho fem, això ens portarà a la destrucció absoluta de l'estat del benestar. I si a més ens fiquem en guerres i financiem guerres, doncs encara menys per educació i menys per sanitat. Com ho veieu, aquesta? Jo, per exemple, de l'IVA, sí que és veritat que és un impost regressiu, perquè és el que hem comentat, no? És a dir, és un tipus percentual igual per tots els contribuents i, per tant, per molt que pugi la base liquidable, la quota es manté fixa. Però també és cert que hi ha molts autors que diuen que, en certa part, l'IVA tampoc es pot dir que sigui regressiu en la seva totalitat, sinó que, per exemple, el fet que hi hagi un tipus reduït i un tipus superreduït en determinats tipus de productes o serveis essencials, com seria el dentista, l'educació, per exemple, tot el tema de pa, iogurts, ous, llet, etc., el fa, en certa part, una mica per exemple, evidentment, segueix sent regressiu perquè el tipus és similar per tothom, no? És a dir, no té a veure com l'IRPF que puja o baixa. No, Franco no era el paradigma de la justícia social i tenia l'impost de luxe, que era un 55, si no recordo malament. I això es va encarregar i s'ha quedat amb el 21. O sigui, amb això vull dir que la gent que compra objectes de luxe paga el mateix que el que no compra. El que compra un Ferrari paga el 21% exactament igual que tu que compres un Ibiza. És una mica el que, és a dir, no ho justifico, és a dir, però és una mica el que parlàvem abans, és a dir, els fets imposables en aquest cas són totalment diferents. Una cosa és consumir i l'altra cosa és obtenir renda, per tant, no es podria englobar tot en el mateix sentit perquè l'Estat no és capaç de saber del que rebràs el que consumiràs, és a dir, no sé si una mica del que comentaves tu, és a dir, una cosa seria el fet imposable que grava l'obtenció de renda, i l'altre seria el fet imposable que agrada doncs, el consum de la persona sobre els serveis. Per tant, ajuntant no sé si es podria encertar. Vull dir, no, és que aquest és interessant. És que els impostos indirectes tindrien que desaparèixer. Tindria que pagar la gent per la seva capacitat d'aportació a la societat. Pagar per consumir ens igual perquè el res paga menys. Pregunto, perquè, clar, n'estem segurs que ens han de desaparèixer els impostos. És la meva opinió. Sí, però els impostos directes han desaparegut perquè, clar, veiem que els ingressos públics estan força repartits entre aquestes tres fonts. Llavors, si ens carreguem la que ara mateix encara és de les principals fonts d'ingressos per l'Estat, com són els impostos directes, aquesta recaptació immediatament s'ha de veure substituïda per un augment dels tipus impositius en la resta d'impostos progressius i que pagui més el que més guanya. Però si es fan els números, segur que surt que tenim prou de gent rica no. I prou rics com perquè generen tants ingressos. Mira, fins al 90, sí. 80 i pico no existia l'IVA i el país funcionava. Vull dir que jo no vull tornar al 80 i pico en molts aspectes, no? Però en aquest, vull dir, quan un economista et diu No, el que tu estàs dient, no, és que a l'Estat no té la capacitat de recaptació només en els impostos directes, no? Perquè clar, ja ens hem
adequat als pressupostos generals de l'Estat, al que bueno, recaudem d'una banda i d'una altra, aquesta harmonització o estabilització serà complicada, però escolta, vull dir, el que no pot ser és que jo vaig a comprar una barra de pa i m'apliquin el 10% i vaig a comprar un paquet de banyals de nens i m'apliquin un 21%. Clar, vull dir, i m'apliquin a mi. Bueno, no ho sé, no ho sé. Igual ara han baixat perquè va haver moviments aquí i hi havia coses que han baixat. Però és que no pot ser, vull dir, que s'estudia. És una manera de que s'estudia. Que no té cap res. Això és el que deia José Luis, que jo cobro 100 euros de pensió i si vaig a comprar qualsevol cosa pago el 21% i el millor que cobra 2.000 euros de pensió, la pensió màxima, que és el que deia. No hi ha progressivitat. De vegades, però, quan parlem de qüestions, ja ho veurem, per tant, ara avanço, de desigualtats o quan parlem de qüestions d'aquest sentit, sovint sobreimpactem la dimensió de l'impacte real, de l'estructiu que poden tenir els impostos i el sistema fiscal. I de vegades hi ha mesures correctores que redueixen les desigualtats més interessants que no pas a nivell fiscal. Per exemple, potser el problema és que la pensió és molt baixa. I potser s'ha de mantenir aquesta doble imposició que realment ho és a través de l'IVA i a través de l'IRPF, però el problema és que les pensions i la metodologia darrere del càlcul de les pensions és problemàtica i s'ha de repensar per augmentar i redefinir totes les pensions perquè siguin un generador d'igualtat i no reprodueixin uns patrons de desigualtat, perquè tal com tenim dissenyat el sistema de pensions actualment, el que passa és que, clar, si es cobra una pensió de jubilació en base als anys cotitzats, com més anys cotitzats, també, en general, hi ha una certa correlació amb l'estalvi, amb la capacitat d'estalvi que ha tingut aquella persona. I sovint s'invisibilitza tota una tasca econòmicament molt important, que són les tasques de cures, les tasques de cuidar la gent del teu entorn, que sovint han estat relegades a les dones, a les nostres famílies, i que han estat invisibilitzat, i que porta a que moltes dones que s'han passat tota la seva vida trencant-se l'esquena i treballant, però sense cobrar, perquè això es feia fora del mercat laboral, perquè no s'entenia com una feina, com avui en dia, cada cop sí que ho entenem més, malgrat haver treballat, no s'ha cotitzat. I si no s'ha cotitzat, no rep una pensió proporcional a la quantitat de temps i d'anys que s'ha dedicat a la feina. Jo vaig més enllà. Per exemple, l'estat burgués no és tonto. Llavors què fa? Diu, en comptes de fer una redistribució de la riquesa real, que seria a partir de la capacitat que té una persona de poder aportar a la societat per lo que guanya, a tu què t'estan fent? Pagar tasses universitàries? No, perdona. La igualtat d'oportunitats es basa en que no tinguis que pagar ni un duro i que tu puguis estudiar allò que vulguis, sempre i quan tinguis un rendiment. Però l'Estat és més llest que tu i que jo. I què fa? No. Posarem tasses perquè el que no podem assumir és que la gent que té més renda mantingui les càrregues universitàries dels fills dels sobrers. En aquest punt, després no ho podem comentar perquè així ara té un millor. Sí, se carrega la redistribució de riquesa i la igualtat d'oportunitats. I la progressivitat. Però en aquest punt, discrepo, perquè tot i que estem d'acord amb l'objectiu d'aconseguir més progressivitat en el sistema educatiu, el model, si més no actualment, les taxes universitàries, el preu de les matrícules de les universitats públiques és ridículament baix en proporció al cost que té realment una plaça universitària. Això no és pena, tindria que ser gratuïta. Ara vaig, i ara veuràs que estem d'acord. Però una plaça, la meva, per exemple, durant tot un any, a una universitat pública, a l'Estat li costa 10.000 euros, aproximadament, uns 9.000. Què passa? Que jo el que pago de matrícula són uns 1.000 i escaig, posant que no tinc cap beca, 1.000 i escaig. Després hi ha sistema de beques, que és deficient, i el que vulguem. Però, esclar, el que passa és que tenim molt estudiat des de l'àmbit de la ciència política que el tipus de persona demogràficament que arriba fins a la universitat pública, el que arriba fins allà, només un de cada 10 venia de classes socials baixes. Un de cada 10. La resta
9 de cada 10 no venien de les societats baixes. I no només això, sinó que pràcticament la meitat podrien pagar molts més diners perquè al final són gent que en molts casos, i ara poso l'exemple de la nostra universitat, que és la Universitat Pompeu Fabra, que és pública, però diuen que és la privada de les públiques. Per què? Perquè quan tu vas pel campus notes, i és veritat, que és l'única universitat de tota Catalunya on la majoria dels estudiants no venen d'escoles públiques, sinó que venen d'escoles concertades i privades en majoria. I això vol dir, en general, que els seus pares tenien més calés i que venen de famílies amb un poder adquisitiu elevat. Què passa? Que entre tots estem subsidiant una educació de molt bona qualitat en una universitat pública a persones que es podrien pagar una altra educació, que podrien pagar més per aquests estudis. Per tant, sí que ara mateix la situació és regressiva, però no tant pel preu de la matrícula, sinó perquè ja d'entrada, per arribar fins a la universitat, s'ha de tenir un poder adquisitiu igual perquè les notes d'edat són altes, perquè s'ha d'haver tingut un reforç escolar abans, etc. I llavors, la solució, o el plan propositiu, és gratuïtat de la universitat i universalització per molta gent. Però per aquest 50% de la gent, en el cas de la meva universitat, que venia de la universitat, que venia d'una escola privada concertada, potser no hem d'entrar cap a la gratuïtat, sinó que la matrícula ha de ser més cara. Igual que tot. No, el que tens que fer és que aquestes persones que en teoria tenen el seu nivell econòmic social, que poden pagar la universitat, que paguin més impostos directes. La renda. Clar, si és que ens estan enganyant. El discurs que tu has elaborat és de voler dibuixar una societat que diu, no, però si això que dius s'arregla, si jo guanyo 40 i tu guanyes 60, tu has de pagar per 60 i tens la gratuïtat de l'educació, tota l'educació, la sanitat, no gratuïtat, ja l'has pagat via impostos per la teva capacitat i no per la meva. I això que tu és un sistema solidari, que és el que es vol encarregar. Tu acabes articulant un discurs... I ara vaig a la segona part. El sistema és tan pervers que te posen la tassa, per què? Perquè no hi ha igualtat d'oportunitats. I el que encara és pitjor, el que tu has dit de la concertada i la privada. La setmana passada, fa dues setmanes, va sortir un informe en el qual deia el següent. La nota, la diferència entre la nota que traien del batxillerat i la nota que traien de la selectivitat en la concertada i la privada era abismal respecte a la pública. Què significa? Que la concertada i la privada regalen notes perquè puguin accedir a la universitat pública que paguem tots. Sí. És una vergonya. Per tant, universitat pública gratuïta i que la gent pagui per la seva capacitat de poder aportar per la renda. Impostos indirectes fora. Perquè això l'únic que afavoreix són els rics. Perquè és una manera de recaptació fàcil que fa que després la renda tingui una progressivitat inferior perquè els rics tinguin més diners. És mi opinió. I la meva opinió també, Vull dir que no... Que s'ha argumentat molt bé, però clar, jo tinc una contraargumentació. I vam dir que feu per què? I és molt divertit perquè el que ha passat és que hem adoptat dues visions acadèmiques vàlides i ho hem posat al barret, digue-li neoliberal o... Però, bueno, neoliberal no, el barret socioliberal. El barret que està a favor de la igualtat d'oportunitats, però que l'aproximació que pren és la de dir, escolta, la garantia... Amb discriminació, igualtat d'oportunitats, però amb discriminació dels pobres. Perquè discriminar els pobres. Si tens que pagar una tassa, ja no entres a la universitat. Si tu vas a la pública i t'has de posar més baixa, quan no entres perquè entraràs de la privada i la concertada. O sigui, doble discriminació. No, però fixa't que la proposta liberal o socioliberal, si més no, no és que hi hagi taxes per a les persones de les classes populars. És que aquestes persones paguin zero i no hi hagi taxes. Però que el 80% d'universitaris actuals poden pagar molt més de 1.000 euros al curs, ja, és el que he comentat abans. Ho sé, i per tant, no repetirem. Però sí que volia plantejar aquesta contraposició perquè aquest és el barret liberal per aproximar-se a aquesta subvenció. Però n'hi ha un altre, que és el que... A mi m'agradaria que aquesta conversa que estem tenint nosaltres fos primer time a la primera de Televisió Espanyola. O a TV3. Sí. I allà te parlo de la pública, perquè la primera de vostè no. Jo és que tampoc estic d'acord amb l'escola concertada. Home, es paga privilegi amb diners públics. És una vergonya. Però
És amb la que jo també m'hi converteixo per la majoria dels serveis públics, amb l'educació tinc una mica més de dubtes, tal, però amb la sanitat ho veig claríssim, que és la qüestió de anem a fer la redistribució o anem a discriminar en el, a través dels impostos de renda proporcionals als ingressos i a través d'impostos progressius, i llavors oferim serveis igualitaris, perquè si no això no només genera una discriminació per als serveis populars, sinó que genera més una estigmatització, perquè de manera física i tangible a les classes de vegades es pot veure o es pot parlar i es pot intuir qui ha arribat per allà perquè té una beca i qui no, i això encara estigmatitza encara més col·lectius que han tingut dificultats per accedir fins a aquella classe universitària. I segons la teva experiència, quin dels dos models, el socioliberal o l'altre, s'està imposant cada vegada més a la OCDE? Clar, és una bona pregunta, perquè una cosa és el que el tarannà majoritari de l'OCDE, que fa els seus estudis, caminarien cap a la proposta socioliberal, que incorporaria més l'element de dir que el que sí que hem de fer gratuït és educació infantil, un any, dos anys, tres anys, absolutament gratuït, les escoles de sol, perquè aquí és on es comencen a donar les desigualtats, i això sovint és molt habitual amb aquest debat universitari, que mirem a la qüestió de l'accés a la universitat i ens oblidem que per arribar fins allà, per evitar que el 80% de la gent que pot arribar fins allà vingui d'on venen en alguns casos, hem d'anar als estrats anteriors de l'educació, que és quan es comença a desenvolupar cognitivament un infant, i hem d'intentar garantir la igualtat d'oportunitats allà. En qüestions com ara l'educació en el lleure, l'extraescolar, el reforç d'anglès, totes aquestes qüestions que semblen addicionals en l'educació primària, però que realment són les que determinen a llarg termini l'èxit acadèmic i el rendiment acadèmic de la joventut. I aquestes activitats extraescolars sí que no estan distribuïdes de manera equitativa, i llavors el que diria l'OCDE és reforçar aquesta igualtat màxima en els estrats més inicials d'educació, i llavors proposta socioliberal de cara a l'èxit de la universitat. Però vaja... Bueno, però la deriva de l'OCDE, acabes de dir tu mateix, és una deriva socioliberal, sí, sí, que està en contra del que realment estem parlant aquí, no? O sigui, la que pagui més, que més pugui aportar al conjunt total de la societat, i que els serveis estiguin habilitats per tothom. La vostra proposta i la de l'OCDE són diferents. Són diferents. El que és... I llavors, una cosa que s'està fent a l'OCDE, i d'altra banda, el que s'està fent a Catalunya, des que té les competències en àmbit d'universitats, sí que s'assembla el que vosaltres dieu, perquè des de, i no precisament segurament gràcies al govern, és a dir, ni a iniciativa europea dels governs, però hi va haver una iniciativa legislativa popular impulsada pels sindicats estudiantils a les universitats per promoure una rebaixa del 30% a les taxes universitàries, que es va aprovar, i que ara ja és així, per tant, hi ha hagut una rebaixa amb les matrícules. Llavors, sí que la darrera passa en aquest sentit sí que s'acosta a la vostra formació. En qualsevol cas, hem fet una digressió del primer punt educatiu. Molt gran. Molt gran, però molt interessant. I ja va bé. I llavors, hi ha la qüestió més filosòfica del per què paguem impostos, que per això deixava les diapositives buides per donar-vos l'espai perquè abans de mirar els gràfics ho comentéssim. Però com que crec que ja n'hem parlat i estem tots convençuts, o força convençuts, de la importància dels impostos, de l'institució social, us faig la següent pregunta. Quina creieu que és la posició majoritària entre la ciutadania? Si jo tenés tres respostes possibles, d'acord? S'ha fet una enquesta al CIS, al Centre d'Investigacions Sociològiques, va preguntar a la població espanyola per quin motiu paguen impostos. I donaven tres opcions. Una, perquè sí, per obligació, no sé ben bé per què, però simplement ho pago perquè és obligatori. Dos, per finançar els serveis públics. I tres, per redistribuir la riquesa. Qui s'atreveix a fer com una porra dels percentatges de distribució entre aquestes tres opcions? Quin percentatge ha de fer per respondre cada cosa? Jo, no sé si algú per allà va així repartint la... Sí, sí, la intervenció. Les intervencions s'atreveix a fer el sant lliure. No t'entendo en català, no t'entendo. Vaja. Mira,
Jo només te vull posar una concretació. Les últimes eleccions municipals, jo vaig preguntar a un suposat partit que s'autodenominava d'esquerres, i només li vaig fer una pregunta. Vosaltres què creieu? On està millor els diners? A la butxaca del contribuent o amb un fons comú, per intentar fer política social i política de redistribució de la riquesa? Saps el que va dir aquest partit suposadament d'esquerres? Que el millor estaven els diners era a la butxaca del contribuent. O sigui que han guanyat el discurs. Perquè ja fins i tot els partits d'esquerres creuen que és millor no pagar impostos i tindre tu els propis diners per fer el que tu vulguis. Amb la diferència, i que és molt important de dir-ho, que si tu tens una renda normaleta, que tu tinguis 10 euros més amb la teva butxaca no te suposarà res. Però en canvi un ric tindrà un milió d'euros més perquè no pagaràs impostos, perquè també la progressivitat te la carregaràs. Però el problema és el següent, tu tindràs 10 euros més per fer què? Perquè no tindràs accés a la sanitat ni a l'educació, perquè no hi haurà. Cuidado, perquè estan venent uns discursos que la gent està comprant, perquè el estat capitalista burgués és molt intel·ligent. I aquest discurs que jo he plantejat, la societat ho té interioritzat. En comptes de dir la societat, no, hem de controlar fins a l'últim euro en què es gasta i quin retorn té per la societat. En comptes de fer aquest discurs, fan el discurs. No, com que ho gastaran malament, millor ho tinc jo la meva butxaca. I no està comprant. I els resultats del CIS, a mi m'agradaria, jo no pujaré. No, t'ho diré perquè no. Perquè el CIS, quan fa una enquesta, no ho fa amb els ulls tancats. Va a una zona determinada, entrevista amb determinats col·lectius, i això està ja tipificat, no?, en la tipologia de l'enquesta, no? Pues, entrevistaré a persones de 20 a 40 anys, d'un nivell socioeconòmic tal, vale? En aquest cas era una mostra representativa de la policia. Sí, però totes les enquestes tenen una pauta a seguir. Vull dir, i aquí és on es cuinen les enquestes. Però en aquest cas, i seguint, o sigui, a nivell de rigor metodològic, és extremadament elevat el que veurem. Hi ha marge d'error recollit en l'informe que el podríem trobar online, però a nivell de rigor metodològic el que veurem és bastant fi. Ningú s'atreveix. Jo posaria del primer un 20%. 20% de gent que paga perquè sí. I de les altres dues, que són l'estètica per distribució de riquesa i per els serveis públics, 40%. Vale. Potser ningú s'atreveix a... Sí, bueno, jo a la segona posaria la part... Jo 80... Els serveis públics. Sí. Jo 80 perquè és obligació. Doncs, a veure, sí. La consciència social majoritària és aquesta. Hi ha una revolució una mica de molt temps, la crisi suposo que és important, però la consciència principal és que és un mitjà per a la prestació de serveis públics. Això ho pensa el 60% de la població. La segona opció, amb un 25-24%, és simplement per obligació. I finalment, en última instància, la redistribució de la riquesa, cosa que és molt significativa també. Dels tres motius, l'últim que té la població al cap és redistribuir la riquesa. L'última funció dels impostos és redistribuir la riquesa. I la primera, finançar els serveis públics, que d'altra banda, sí que parlem molt de la consciència i quan vaig estar treballant a la Secretaria d'Hisenda, aquesta és una cosa... El què? No, estava pensant que ara torna'm a dir les tres... És que no arribo a veure... Sí, això són serveis públics, la gent que paga per finançar els serveis públics, això és gent que paga per obligació i això és gent que paga per redistribuir la riquesa. Jo, com diu ell, l'impost global i tot és igual. Cadascú que pagui el que pugui. D'acord. M'ha sorprès gratament. Bueno, la moraleja, no sé jo, sí. És molt interessant i no sé si ara... Tenim un altre gràfic i no el tinc. El tinc a tot l'ordinador, però igual després el podem mirar, és igual. Però se m'ha passat la presentació. Però a la presentació tenim un altre gràfic sobre la capacitat redistributiva del sistema fiscal. I és que la ciutadania espanyola, quan té aquesta intuïció
l'encerta força, no? Intuïció bastant correcta, en el sentit que el sistema fiscal en si només és capaç d'explicar un 7% de la reducció de les desigualtats. Només un 7% és gràcies purament al sistema fiscal. Si obviem en què es gasten aquests diners, només a través del sistema fiscal només reduïm en un 7% les desigualtats. La resta ho explica no el sistema fiscal, sinó un bon ús dels diners que vagi a programes que per exemple, de la sanitat pública, de l'educació pública... Que tinguin un retorn social. Que tinguin aquest retorn social. És la part de la despesa, però clar, és molt curiós. O sigui, a través d'ingressos i a través d'impostos només redistribuïm un 7%, entenc que l'altre 90% de reducció de les desigualtats s'explica a través de la despesa pública. I en aquest sentit, el sistema fiscal espanyol és menys redistributiu que la mitjana de l'OCDE. La mitjana de l'OCDE és una mica més redistributiva. Per tant, vol dir que és més progressiu el sistema fiscal mitjà de l'OCDE. Però, per no ser greu, no té res. Progressivitat del sistema. Ja n'hem parlat tot d'aquesta estona, perquè també és la qüestió transversal que ho abasta tot. És això el que volia ensenyar? No tinc clar. Crec que sí. O sigui, aquí classifico una mica els països de la Unió Europea. Aquí tenim Espanya, que estem com pel cap baix, i aquí tenim els països. Bèlgica és el que guanya a nivell redistributiu a través de renda al mercat. Però, en fi, no és el gràfic que tenia pensat. Llavors, si us sembla, toquem breument una altra qüestió, que és les percepcions sobre qui defrauda, sobre qui no paga. I socialment també hi ha enquestes que apunten a que la percepció social, o sigui, de qui no paga els impostos, són els empresaris, els professionals liberals i els treballadors autònoms per aquest ordre. I finalment els polítics i càrrecs públics amb un 15%. Però sobretot els empresaris, a través de resposta espontània, quan la gent ja preguntava quins col·lectius defrauden habitualment interpreten, deien els empresaris. Com intuïtivament. I això ens porta al punt següent. Això és percepció de la gent. Correcte. La realitat. Què diu el fisco de qui paga els impostos? Aquesta gràfica, jo crec que la tens que fer servir en la presentació. Sí. Al final veuràs la realitat, si realment són els empresaris el que no paguen i quina és la quantitat que no paga, i cercar el que es pot fer si és tal companyia o tal altra, o tal banc o tal altre banc, i posar noms i fil a l'agulla, que no la percepció. De fet, ahir es va publicar el llistat de defraudadors i la setmana passada ho va fer l'Agència Tributària de Catalunya i crec que ahir es va fer a nivell de tot Espanya amb Hacienda. El que passa és que es publica com un llistat reduït, però són amb noms i cognoms les persones que més els han enganxat de fraudar. El problema d'això, o sigui, per qualificar això, és que clar, no es coneix, perquè justament tant de bo es conegués i poguéssim enxampar a qui no està pagant els impostos adequadament. Però sí que hi ha un decalatge molt gran entre la percepció social del 65% que esmenten els empresaris i la realitat palpable amb l'ordenament jurídic actual. I llavors per què anem? Ojo, jo voldria fer una aportació. De tot això que està parlant del tema empresarial, de la percepció de que tenim, bàsicament de que no paguen impostos, jo aniria més lluny. I el que vaig a dir no és políticament correcte, però ho dic perquè em dóna la gana. Jo demà agafaria aquestes bombes atòmiques que tenen preparades i començaria a bombardejar a tots els paradisos fiscals, perquè són el càncer de la redistribució de la riquesa. No pot ser, i això totes les economies occidentals ho accepten, que hi hagi llocs amb els quals la riquesa es pugui ficar els seus diners per tindre impunitat. Primer i número 1, Suïssa. Segon, Liechtenstein. Tercer, totes aquestes illes de merda que estan a no sé sap on, que tothom posa els seus diners allà per no pagar impostos i que no hi hagi redistribució de la riquesa. Per què hem de començar? Per prohibir absolutament qualsevol paradís fiscal. Exacte. M'han llegit la ment perquè, de fet, aquest punt va sobre això. La meva percepció, alineada amb la de tothom, és que tots tenim una sensació que les grans empreses multinacionals, que són les que més facturen en el planeta Terra,
són, paradoxalment, les entitats que menys impostos paguen. Nosaltres, a nivell individual, ja sigui a través de l'IRPF per consum i tal, suportem càrregues fiscals del 30% de la nostra riquesa i de les nostres rendes, en mitjana, i en canvi... 30, no, no, puja, puja. Molt més. Te dic. De lo que jo li costo a la meva empresa, lo que jo li costo, supos que això és la riquesa que jo genero, lo que li costo a la meva empresa. D'això jo no m'emporto a casa ni un 35%. Te dic, de lo que jo li costo a l'empresa, un 30% seguretat social. Jo la renda un 30%. Més els impostos indirectes, l'IVA i el venia i tots aquests. Més l'IBI i tot el que pago d'impostos municipals. De lo que jo costo a la meva empresa, jo no m'emporto a casa ni un 40%. I estic content. Perquè pagar impostos és una bendició. Però després el que hi ha que fer és dir, bueno, perfecte, jo pago tot això i que això serveixi per tenir una societat més igualitària i una societat millor. O sigui que això del 30 és ni per casualitat. El 30 és el que tu t'emportes. D'acord. Llavors... Ja no sé què anava a dir. Sí, la comunicació. Sí. Que al marge de la càrrega fiscal que pot suportar cada individu, després hi ha la qüestió de les grans empreses i multinacionals que paguen en tipus efectius molt més baixos, perquè a través dels paradisos fiscals i a través d'altres mecanismes d'enginyeria fiscal aconsegueixen, per exemple, modificant les seves declaracions fiscals per tenir beneficis més baixos i que realment, per exemple, a través de fundacions no declarin tots els ingressos que tenen i sembli que tenen marges de benefici molt estrets quan realment són molt més alts i tenen capacitat de reinvertir sobre si mateixes molta quantitat d'elles. En qualsevol cas, tot això el que aconsegueix és que Apple, Google, Amazon i les grans multinacionals s'escapin dels ordenaments jurídics. D'altra banda, també perquè els estats, tal com estan conformats ara, tenen una capacitat negociadora molt limitada. Perquè davant de Google, per exemple, a l'estat espanyol, bueno, a l'estat espanyol encara perquè són molts milions de ciutadans, però en qualsevol cas l'estat espanyol no és enorme. Però jo considero que aquí és on entra i on té molt de potencial i que ha explorat la Unió Europea. I la Unió Europea hauria d'avançar cap a una harmonització fiscal que ens permeti, com a bloc comunitari europeu, plantar cara de tu a tu a Google, a Apple, perquè cap de fi la Unió Europea és el mercat de ciutadans més rics del planeta Terra, amb el poder adquisitiu més alt, pràcticament, i que té la capacitat de mirar de tu a tu aquestes grans multinacionals i dir-los no, no, és que si no pagues els impostos, com jo et dic, no operes en el meu país i, per tant, a Europa no hi haurà Google, a Europa no hi haurà Amazon, a Europa no hi haurà Tesla. És que el que tu estàs dient és molt més greu. Jo abans he dit el dels paradisos fiscals, que és una vergonya, però encara és pitjor que els mateixos països de la Unió competeixin fiscalment entre ells. O sigui, el que no pot ser és que un país com Irlanda tingui una tributació a les empreses més baixa que la resta de la Unió Europea. Llavors, què fan les multinacionals? Jo t'ho dic molt fàcil. Google, Amazon, tots aquests, i Amazon i Microsoft, tots aquests, què fan? Fan factures de royalties per al benefici que obtenen en països com Espanya. Llavors, aquesta factura de royalties se'n va a Irlanda i tributa el 10 o el 15 en comptes de tributar el 35 aquí. Això és global. Però és que ho estan fent ja en un paradís fiscal, no? Dintre de la mateixa Unió Europea perquè competeixen entre els estats. I tu has per això la Unió Europea és una merda. Tu has dit empreses de primera divisió, però hi ha moltíssimes multinacionals que no sabem el nom, però no mateix. Blackstone i... Sí, sí, la que vulguis. I les que no coneixem. La que no coneixem, aquestes són les perilloses, les que no coneixem. Dir, perquè clar, que se fa durar milers de milions d'euros i no sabem el nom. I això són de segona divisió, de segona regional, tot que sigui. Sí. Però que clar, aquesta any també. O al revés, de primera divisió, el que passa és que no són famoses perquè no posen la marca en res. És molt interessant, i aquestes intervencions que fèieu són de Nobel d'Economia, no sé si ho sabeu, però
Fa uns dies vam tenir a Barcelona un Premi Nobel d'Economia, Joseph Stiglitz, que va fer una conferència a l'Ateneu Barcelonès, i jo vaig tenir l'ocasió de fer una pregunta que van recollir, i ara m'agradaria que mirem un moment al vídeo de la seva intervenció preguntat justament per aquesta qüestió. Ara no sé si... A veure, que és ben difícil. Clar, però ho vols des d'aquí. Sí, sí, però bàsicament... Si és la presentació o així. Sí. Aquí? Ara sí, ara sí. Ara donaria el play. Hi ha wifi, crec, eh? Sí, ara t'ha parlat una mica. Sí, sí, però... Bona tarda a tothom. Ex Federal Express. Crec que ho va financiar la petita administració d'empreses. I quan ho dic això, la gent diu com. Hi ha també una organització fiscal. Si voleu, l'escolteu i després acabem de fer una mica de debat i per part meva deixem que ens deixem. I la tècnica 2, perquè podem tenir un grup diàleg públic de grup. Bona tarda a tothom. Gràcies. Ficat fora. Honorable president. Va, tu ja. Pol Villaverde, que és un dels membres joves de l'Ateneu, que és una casa molt antiga, però que també té una gran activitat de gent jove, pregunta quin ha de ser el rol de la fiscalitat i els impostos a les grans empreses multinacionals. Podem traduir-ho en hi ha d'haver una organització fiscal europea per les multinacionals o com els hem de taxar? Aquest és un premi de l'economia. One of the big mistakes. Sí, crec que un dels grans problemes que ha fet a Europa a la seva construcció original és que tenia un mercat únic, però no tenia una única autoritat d'impostos. I això va crear un problema inherent que les grans companyies i els individus es podien moure a qualsevol lloc d'Europa buscant els impostos més baixos. I això ha fet crear una ineficiència, perquè a on es passa la gent no està basat en principis d'avantatges competitius o en principis econòmics, sinó que està basat en unes consideracions d'impostos artificials. Potser també és perquè hi hagués suficient solidaritat a Europa que la gent no faria aquest tipus de coses, però per desgràcia tens llocs com Irlanda o Luxemburg, que el seu model de negoci és evitar els impostos i intentar aconseguir que la gent vagi en aquests països. I, per desgràcia també, les companyies no senten cap obligació de pagar els impostos, tot i que reben tots els serveis d'una societat, d'un govern. Bueno, no, diuen que nosaltres agafarem tots els serveis, però no pagarem aquests serveis. El cas extrem d'això, crec que probablement no ho recordeu, és quan Apple va tenir tot el seu negoci europeu basat a Irlanda. I llavors no pagava ningun tipus d'impost o quasi ningun tipus d'impost a Irlanda, perquè deia que Irlanda estava gestionada des dels Estats Units i que sota la seva llei, si es gestionava als Estats Units, no havia de pagar ningun impost. És a dir, que tots els profits que feia, que aconseguia Apple Europa, que eren molts, no tenien ni impostos. I quan hi va haver molt de soroll sobre això, Apple, en comptes de ser un bon ciutadà corporatiu, va decidir despassar-se a Jersey, que és conegut com un paradís fiscal. Això és la realitat ara mateix. Jo aduco unes comissions independents sobre la reforma d'un sistema d'impostos internacional i nosaltres hem estat abogant per un sistema que no permeti aquest tipus d'evasió d'impostos, que és massiu. I, òbviament, això té un efecte als països en desenvolupament i als mercats que estan en desenvolupament. Els afecta molt més que als països ja desenvolupats.
bàsicament res. Ara mateix tenim un període en què els països ho han de sol·licitar i sembla que no ho ratificaran. Bé, ho he mencionat abans, la necessitat d'avançar cap a aquesta cooperació fiscal a nivell internacional. També, això té una implicació política. Si és el ciutadà normal i corrent, el ciutadà comú, el que assumeix amb els seus impostos, el que és el sosteniment de l'estat del benestar, el pressupost públic de les infraestructures, i en canvi les grans corporacions tenen mecanismes per evitar aquesta imposició, però concentren doncs, una part molt important del poder econòmic, el sentit de que són els febles els que paguen, no? Això acaba minant també la democràcia, no? I per tant també és una qüestió política. I és important en els projectes en els que estem ara, en què hi ha aquesta onada reaccionària, que precisament per fer-hi front necessitem més mecanismes de cooperació internacional, també a nivell fiscal i a nivell, sobretot, en aquests àmbits on és més fàcil deslocalitzar, no? I és més fàcil deslocalitzar les persones amb gran capacitat econòmica, no? Extraordinària capacitat econòmica, i també el que és l'impost de societats. El president torna a portar això contra la democràcia i com ha dit... A veure, és que parli el sinvergüenza aquest, és que ja és el bon. Aquest tio no té vergonya. No té vergonya, perquè aquest senyor va fer el plan aragonès, que això no sé si saps el que és. La llei aragonès. La llei aragonès, saps el que és, no? Saps el que significava, no? Que volia privatitzar qualsevol tipus d'activitat que es fes amb el sector públic. Llavors significa, per dir-ho, perquè quedi gravat, si en un col·legi hi ha 10 rotlles de paper del vàter, i es gestiona des de l'AMPA o des del propi col·legi, el teu fill tindrà 10 rotlles de paper del vàter. I aquest, poca vergonya, el que volia fer era posar un extern per gestionar aquests 10 rotllos de paper del vàter, posar un intermediari al mig i en comptes d'haver-hi 10 rotllos de paper del vàter, que el teu fill tingués 7 rotllos de paper del vàter, perquè 3 rotllos de paper del vàter se'ls emportava aquest intermediari que el posava allà per què? Per xuclar i per fer la seva red clientelar. O sigui, aquest senyor no té cap tipus de credibilitat, des del meu punt de vista. És que també passa una cosa, que quan hi ha un intermediari, el intermediari és un negoci, i ell té que llevar-se. Por eso yo no estoy de acuerdo que privatice la seguridad social ni nada de todo esto, ni los colegios ni nada, porque entonces hay una persona que es un negocio y entonces cómo se tiene que llevar. No sé, ahora me corregirá si me equivoco, la Generalitat té competència d'això que diu el senyor Aragonès? Per poder negociar acords internacionals, per harmonitzar fiscalment, per això és molt llarg. Si no et diria, no tinc competències. És que vull dir, no? Sí, sí, és molt interessant. En relació amb això de la llei aragonès o de l'externalització, que també és un tema que no té estrictament a veure amb el tema de la... Sí, però aquest no té cap credibilitat. Té el que deia el Stiglitz. Sí. Però crec que es van fer, jo no... És cert que no em vaig llegir íntegrament el text de la llei, no sé si tu ho vas fer, però crec que han circulat la versió hegemònica, que a mi també em va arribar, i a la universitat hi va haver també moltes protestes en contra de la llei aragonès. Una versió de... o una lectura de la llei aragonès que no es correspon amb l'esperit, que jo sí que el veig més positiu, perquè justament, en la línia del que deies, ara mateix, ens agradi o no, hi ha molts serveis que s'externalitzen, molts serveis públics que s'externalitzen, i que coses com la neteja dels hospitals o com els àpats de les escoles públiques, fins i tot, que a vegades s'externalitza. I això ens pot agradar o no, però és l'estatus quo. Llavors, el que introduïa la llei aragonès era, o la millor versió de l'esperit del que volia introduir, deia la llei aragonès, era regular aquest tipus d'externalitzacions perquè no només es tingués en compte qui ho fa més barat, que en general són empreses amb afany de lucre, que tenen els seus treballadors explotats i per això poden tenir marges de benefici, sinó que tinguessin en compte criteris com ara el que, per exemple, es contracta persones amb discapacitat o amb risc d'exclusió social, o que siguin cooperatives, o que siguin associacions i entitats del tercer sector. Llavors, la millor... Però no entrem en debat amb això perquè... No, però és un comentari, ja que ho dius. No, jo vull fer el comentari també.
ser vista com una llei orientada a l'externalització, perquè era una llei que parlava sobre com externalitzar, però també introduïa criteris socials d'externalització que en l'estatus previ no existien, per dir-ho així. I aquesta és com, respecte a l'estatus quo, al meu entendre, en alguns aspectes podria haver suposat una millora. I ara, sense aquesta llei, doncs, el que tenim és que ara mateix quan s'externalitza, legalment, l'única cosa que pot tenir en compte un ajuntament o un organisme públic quan externalitza, legalment l'únic que pot tenir en compte és què és el més barat, pràcticament. Tu tens la llei i després tens l'aplicació de la mateixa. Jo soc un director d'un hospital, vale? I si a mi m'apreten, i el que m'apreten és només baixar despesa, jo quan demano una oferta a una empresa, el que vulgui, perquè un hospital és algo bestial, el pressupost que tenen, miro, despesa. Tu què me la fas per 10? Tu per 8? Tu per 7? Va, baixa 7. Però si a l'esperit que hi ha no és aquest, tu aniràs a veure qui et dona el millor servei, qui té una garantia social més evident i més. I el que introduïa la llei Aragonès era que no només es tingués en compte que ho fa més barat, sinó que a més es tinguessin en compte criteris socials. Però tu el que tens que haver fet amb la llei d'Aragonès és protegir això i protegir el servei públic. Vull dir, si això ho pot fer un servei públic, que ho faci. Com a primera opció. Per què? Perquè serà sempre més rentable. Per això, per què? Perquè creiem el marge de benefici que assegurà un tercer. No, jo estic en contra de l'externalització, evidentment. Perquè l'externalització és perquè durant molt de temps ens han venut la ineficiència de fer-ho per part del sector públic. Llavors ho fan, ho deriven al sector privat perquè diuen que és més eficient. I sap el que fa el sector privat? Maximitza beneficis. I després, quan s'ha escunyat tot, ho té que arreglar en pressupostos de l'Estat. Imagina, tot el tema de la gestió de l'aigua, què s'ha fet? S'ha externalitzat, ara quan ja no funciona i tot són fugues, a pagar diners públics, arreglar tota la red, perquè durant molts anys han maximitzat benefici i no han arreglat la red. I qui diu al sector de l'aigua, qualsevol altre sector externalitzat és un robatori, perquè l'únic que fa és donar-li l'oportunitat de maximitzar beneficis, no invertir un duro i quan després peta, com que es té que arreglar perquè és una cosa necessària, ho paguem tots. És una vergonya i ho han venut. I saps el que significa això? Que agafen, externalitzen, un senyor cobra uns calerons molt bons per fer l'externalització i després tenen a treballadors mal pagats i amb condicions deplorables. I amb això... El dia que el pueblo entienda para qué sirve el impuesto y se vean los programas de los partidos antes de votar, no va a haber, no mandará jamás la derecha, porque la derecha no está más que para robar y facilitar a las empresas, a los ricos, y ellos también, como no han entrado, se han subido los sueldos, algunos hasta el 50 o el 100%. Por lo tanto, yo lo que creo que se debería de tomar conciencia la clase trabajadora, el pueblo en general, que somos la mayoría, los currantes, unos con más sueldo, otros con menos, y son los que el día que se tome conciencia para qué sirven los impuestos, por supuesto que la derecha ya no va a mandar nunca más la vida. Muy bien. Doncs, si us sembla, amb aquesta aportació ho recollim i ho deixem aquí. Jo, personalment, Pol, donar-te les gràcies, sí, perquè com has vist, no sóc un auditori gens fàcil, ja els teus companys de l'associació ens han sofert, i bueno, no, nosaltres el que sí que tenim és un diàleg, tenim una posició, que tu has vingut aquí amb la teva presentació i preparació, i t'has trobat una platea que no és ciutadana. Vale? Aquest exercici jo crec que és genial. Vull dir, i és que el que s'hauria de dir. I d'això pues, arribar a consensos, arribar a acords i fer lleis que tinguin a l'esperit i la pràctica
garantista d'uns serveis públics de qualitat. Estic d'acord. I, a part d'això que dius, també, per part meva, agrair-vos molt, no només la possibilitat d'estar aquí i de xerrar i fer intercanvi, sinó que al final el que feu crec que és exactament la millor versió de l'esperit pel qual existeixen els centres cívics i l'esperit del que hauria de ser i del que és, perquè també ho és, una societat civil activa, compromesa a coses i que realment té perspectives crítiques, parla sobre temes aparentment molt complexos, però i aquest diàleg, aquest intercanvi és imprescindible. Això és la democràcia. Sí, sense això no hi ha democràcia. Jo voldria fer una última aportació, sobretot. Sí. Quan volen vendre't alguna cosa, sospita que t'estan venent alguna cosa amb el seu benefici. T'explico, tot el tema del que jo estan dient, de cuidar-ho perquè ens volen portar en aquesta direcció, cuidar-ho perquè ens volen portar en aquesta altra direcció, no podem comprar segons quins discursos, com que els diners millor estan a la butxaca del consumidor. No podem comprar que el que és públic és ineficient, per defecte, perquè a la pràctica el que estem fent és donar-li beneficis a uns senyors perquè al final ho acabarem pagant nosaltres, perquè maximitzaran beneficis i no faran el servei o ho faran traient el màxim benefici possible i quan els escollin ho pagarem tots. Molt bé. Bueno, doncs tanquem amb aquesta conferència i amb aquest debat entre la ciutadania la tercera Universitat Popular d'Estiu i bueno, a l'estiu pròxim doncs, tindrem la pròxima entrega de la Universitat Popular d'Estiu. Molt bé, moltes gràcies i bon estiu a tothom.